Obre els ulls, els sentits, i veuràs aquesta terra nostra, aquest cel, aquest mar, el riu clar i aquesta arbreda fosca i poblets i ciutats i els camins, corulls de llum i ombra, pots comptar amb la nostra gent que t'ajudarà un cop més. Mira com la Marta, què fem avui? Però... Serralis, fem a la platja. Fins a Tamarí no aguantaràs o què? Potser sí, a veure si ho va fent. Estem deixant enrere la rebassada. Segons el PG6, la rebassada. Sí. Ara estem a la Sabinosa, però no hi ha gent amb pilotes. O sea que cambiamos de playa, ¿no? Hi ha gols amb pilotes. Un perro con pelotes. Les noies s'hi han fixat perquè hi havia un home desnut. Ah, pues no puc gravar perquè YouTube em censura. daure les planes, mira com la nit ves al matí, canten ocells a dalt dels arbres i esclaten els ceps, dolços raïms és la terra on vivim. Ara sí que és un vídeo. I anem cap a la rebassada De la Sabinosa. Sabinosa, que l'hem deixat enrere, i ara anem cap a... Cada setmana. Daure les planes, mira com la nit ves al matí, canten ocells a dalt dels arbres i esclaten els ceps, dolços raïms és la terra on vivim. Som llum, som foc, per ajudar qui ens envolta, dona i res no perdràs. I nit, foscor, quan hi somiem a la vora, vine i dona'm la mà. Els ulls se t'il·luminen com les nits de París, mil tambors de guerra que es desperten dins el pit i de sobte te n'adones que tu també tens dret a ser feliç. Si aturem tots els rellotges i estirem fins l'infinit, aquest breu moment de pausa entre rutines i neguits, si oblidem el que s'espera de nosaltres i fem cas al que sentim. Queda't amb mi aquesta nit, perseguirem l'albada fins a Rússia. Ei, ja hem passat la platja llarga. Creuant el mar, et despertaré a Tòquio amb un petó vora del nas. Vols una marqueta? Si és un càstig o és un premi encara està per decidir. A vegades val la pena arriscar-se a patir. Tota nit de borratxera deixa pas a la ressaca pel matí. I digue'm qui és el jutge dels amors i dels instints. Potser tots som culpables d'ignorar el que portem dins, però en algun lloc, en algun moment, haurem de començar a escriure el Un destí. trunyó. Cuidao! Queda't amb mi aquesta nit, perseguirem l'albada fins a Rússia i més enllà, creuant el mar, et despertaré a Tòquio amb un petó vora del nas.
estem a una platja nudista, per tant no gravaré. No. Però la punta de la Mora No. està por ahí. Anem. Et despertaré a Tòquio amb un petó vora del nas. És el deliri més gran. El pols que ens fa moure endavant. Queda't amb mi aquesta nit. Perseguirem l'albada fins a Rússia i més enllà. Creuant el mar. Et despertaré. Què tal, què tal, què tal? Queda't amb mi. Mira, per allí està la Rebassada, Perseguirem la dels Capellans, la Sabinosa, la Llarga. creuant el mar. Ara anem al Mèdol, com la senyal indica. No? Ens veiem ara al Mèdol, no? Francesc Gual, TV3, al Mèdol. Hem vingut des d'allí i ara estem a la platja llarga. Ipso facto estarem a la dels Capellans, després a la Sabinosa i després finiquitem el camí. Hem arribat al punt de partida, després de quasi 17 quilòmetres. Un buen Què final, tal, primo? Un buen final. Bien, muy bien. Ha sido estupendo. No os perdáis las próximas entregas de No digo que somies. Tu passaràs molt bé. gastos de envío no incluidos. Adeu.